exposició meva, jo trio els temes. Per un encàrrec, per un muntatge teatral, els temes els proposen. Amb els seus condicionaments, també econòmics. Condicionaments que poden provocar inesperats i bons resultats. Primer vaig preparar un projecte amb algunes variacions. Després, el Moreno Bernardi vam fer una síntesi i va resultar un volum bàsic, fonamental i essencial. Un instrument que actrius i actors puguin utilitzar i puguin jugar.